Sisco Mirasol i Cara Sant Cugat us ofereixen la cavalcada de Reis de Mirasol. Aquesta és la primera carrossa que obre pas a la comitiva reial, la comitiva de Ses Majestats, els Reis d'Orient, i ja estan en ple funcionament aquí al districte de Mirasol. La tradicional rua que recorrerà els carrers del districte faran tres parades significatives. Una a la residència de Llar d'Avis de Mirasol, l'altra a la parròquia de Sant Joan Baptista i finalment a la residència Care Sant Cugat. Ja ho veuen, carmels volant, confeti, això són la cavalcada de Reis de Mirasol 2011. Vete para aquí.